Un soldat i una camperola han estat els encarregats de dinamitzar la visita guiada al jaciment ibèric del Puig del Castell de Samalús que s'ha fet aquest dissabte en motiu del cap de setmana ibèric. De la mà d'aquests dos personatges, els visitants han pogut conèixer tot tipus de dades sobre els antics habitants d'aquesta població, entre elles les diferències entre les diverses classes socials de l'època. Bueno, hem vingut perquè estem aquí a prop i amb els nanos per fer una mica de caminada per la natura i conèixer també una mica la història dels cibers, a veure què ens expliquen. És el primer any, per això ho teníem pendent, i això el que diem, que dels cibers sempre hem vingut sense visita guiada i necessitem saber una mica més d'ells. Intentem venir també quan es caven, que fan unes visites que són interessantíssimes, perquè ho veus, veus com estan excavant en aquell moment, a l'estiu, i bueno, en Marc Guàrdia és un gran didacte. Precisament l'arqueòleg del Museu de Granollers, Marc Guàrdia, ha estat l'encarregat de posar al dia els visitants de les últimes troballes a les excavacions fetes durant el mes de juliol. Uns treballs que han permès conèixer més detalls de la fortalesa del segle V abans de Crist, com l'existència d'un forn de ceràmica. Estem excavant una part productiva, on hi ha un forn de producció ceràmica. També ens estan apareixent les primeres evidències urbanístiques de les construccions de cases del segle V. I en paral·lel hem obert una altra àrea, la part que queda a la visita pública, amb una nova torre. Estem excavant una nova torre de defensa de la fortificació ibèrica. Aquest ha estat el 23è cap de setmana ibèric, una proposta pensada per apropar la ciutadania de forma gratuïta als jaciments ibèrics més importants de Catalunya.